que tots heu pogut veure com convocava TV3, Catalunya Ràdio, La Vanguardia, El Periódico i els grans mitjans de comunicació. Moltes gràcies per no fer-nos cas i venir en aquesta concentració a reivindicar la declaració d'independència. Això és el que els preocupa, que anem de cara a barraca, que anem seriosament. El que els preocupa és que deixem de voler la independència i passem a voler fer la independència. Això és el que els preocupa, que deixem de voler la independència i volem fer la independència. Avui som aquí per donar un missatge molt clar al govern de la Generalitat i al Parlament de Catalunya. I aquest missatge molt clar és que ja ens hem carregat de totes les raons possibles que ens havíem de carregar per d'una vegada per totes fer el pas cap a la independència ara, cap a la declaració d'independència aquest any 2013. Va haver-hi la raó que ens van dir que era definitiva, que fou la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut d'Autonomia que havia votat en referèndum al poble de Catalunya. Ho recordeu o no? Això va ser l'any 2010. I llavors ens van dir, és la raó definitiva, és un punt i final. Llavors ja ho podíem haver fet. Teníem la raó i vam tenir la força del poble el 10 de juliol de l'any 2010, quan 1 milió de catalans ens vam manifestar als carrers de Barcelona sota el clam unànime d'independència. I no ho vam fer. I allà teníem ja la raó definitiva. Després ens van dir, no, ara hem d'intentar un nou pacte fiscal, perquè ens hem de continuar carregant de raons. I què li va passar a aquest projecte de pacte fiscal? Un projecte de mínims, al cap i a la fi, un projecte autonomista. Doncs que va rebre un cop de porta als morros de la classe política catalana i no va res així. Però llavors ens van dir, no, encara ens hem de carregar de més raons. I van portar al Congrés dels Diputats una resolució per a una consulta dialogada amb l'estat espanyol. Ho recordeu o no? Va ser aquella votació on el PSC va votar diferent del PSOE, però malgrat tot va ser aclapadorament massacrada aquella proposta de consulta dialogada amb els vots del PP i del PSOE, i tampoc va res així. Però ens van dir, encara ens hem de carregar de raons. Llavors van aprovar una declaració de sobirania en el Parlament de Catalunya per poder donar i sostindre un procés d'independència. I què ha fet el Tribunal Constitucional? Carregar-se la declaració de sobirania. Però ens van dir, encara ens hem de carregar de més raons. I van presentar una comissió d'estudi pel dret de decidir, ja veieu quina cosa més revolucionària, una comissió d'estudi pel dret de decidir i ja l'han enviat una altra vegada al Tribunal Constitucional. I ara, què més toca? Ja us ho diré jo. Independència! Independència! Ara el que toca és que hem de sortir, el poble català